és el que hem fet nosaltres tots. Portem des de l'any 2003-2004 aproximadament creant escoles de business angels, formant inversors privats i no només formant-los o preparant-los per quin és el procés d'inversió que pot seguir, quin és el tipus de projectes que pot tenir, sinó creant un entorn que és un foro d'inversió. En aquests moments tenen el que anomenem Case Tecnova. Case Tecnova és una plataforma online en la qual es poden posar els projectes que cerquen inversió, poden posar els inversors, llavors els projectes, i nosaltres al darrere el que fem és fer o organitzar aquestes trobades, o potser aquestes trobades, perquè al final s'acabi donant la inversió al projecte que realment a l'inversor troba el projecte interessant que és cada cop. Des de la part d'innovació, en què és el que hem treballat molt? Hem treballat molt en crear metodologies d'innovació en grans empreses. I no només metodologies d'innovació de dir, escolta, que aquesta és la metodologia de treballar d'aquesta manera, sinó treballar conjuntament amb ells. És a dir, mantenir una implicació en l'empresa de com ha desenvolupat aquesta innovació, com es pot fer, com es pot conceptualitzar productes, com has d'estudiar el mercat, com has d'estudiar possibles tecnologies que estan sortint, etc. També tenim algo que és molt interessant, que és tota la part de tecnologia que presents, que és l'estudi o la vigilància tecnològica del mercat. I no només de la tecnologia, sinó de les tendències del mercat. És el poder fer innovació en un sector concret o en un camp concret, però intentar aprofitar tot el bagatge que més que tenim. Després, al final, les idees o les solucions que poden sortir aquí, com deien, són solucions que es poden desenvolupar i aplicar, o fins i tot són empreses que es poden crear i que poden portar a terme aquestes funcions. Què és aquest projecte? És un clúster. A mi no m'agrada fer servir la paraula clúster. Prefereixo fer servir aquesta plataforma d'innovació o aquest espai de treball conjunt entre diferents entitats per motivar justament això. Aplicar tecnologia i que aquesta tecnologia d'alguna manera millori processos o permeti fer coses que fins ara. Per tant, està basat en la cooperació entre les entitats, és un projecte completament obert a totes aquestes entitats que vulguin participar. Això és crear una xarxa d'agents que tenen unes certes capacitats, uns certs coneixements o unes certes necessitats i posar una mica en solfa tota aquesta carga de persones. Per tant, a partir d'aquí nosaltres treballem amb els hospitals recollint necessitats problemàtiques del dia a dia, treballem també a nivell més global, fent una identificació de tendències que us posàveu aquí, una anàlisi externa com s'estan movent les coses i què és el que està passant, cap on estan anant les coses. Un cop tenim tot això, aquest anàlisi de mercat, què fa? Identificar en quines línies hem de treballar o com hem de posar un llistat de discos que anem a treballar en aquestes línies concretes i anem a buscar solucions en aquests punts. Però al final aquestes solucions s'han de verificar. Per tant, no simplement és que anem a proposar una solució per aquest problema, sinó que anem a veure que aquesta solució que estem proposant és viable tecnològicament, és factible tecnològicament, no estem jugant, com aquí diu, en cap altre que tingui patentat o tingui registrat, per tant, després es pugui posar problema, hi ha una sèrie de coses que al final has de validar, que has de seguir. Si volem tirar endavant el projecte, ja sabem que això és el que ens implicarà, tant en esforços com en desenvolupament de temps, a qui vol tirar endavant. Llavors es crea normalment un consorci, és una de les opcions o les sortides, que era el consorci per portar endavant aquest projecte i llavors a partir d'aquí portar molt endavant. Dic que és una de les opcions, perquè potser entre les opcions, entre les diferents parts que hem desenvolupat la proposta, és dir, no es pot tant, que es creï una empresa i que es tiri endavant l'empresa amb aquestes opcions. I el primer procés van dir, es pot tant, anem a buscar les empreses, els partners o les sortides a la vegada i què ens hi vam trobar? Ens vam trobar que alguna de les empreses, en les línies que havien acabat escollint de treball, es veia molt complicat que pogués buscar una cosa. Per tant, què hem decidit? Quan anem a trobar els hospitals, identifiquem les línies de treball, les que ens posarem, i després buscarem empreses que puguin aportar coses sobre aquestes línies de treball. Els grans hospitals, les empreses, a partir d'aquí comencen les sessions de treball. Tot això és el que seria les sessions de treball per identificar les solucions, o proposar o idear solucions. I un cop ho tenim, el que obtindrem aquí al final és, escolta, d'aquesta necessitat hem proposat aquesta solució i és viable sí o no. Per tant, en definitiva una mica, què és aquest mètode? Encara que diguem clúster, és simplement un entorn col·laboratiu per innovar. Per tant, també és una forma d'accelerar aquesta creativitat d'innovació, perquè al final
el paper que juguem nosaltres com a tecnòleg és anar seguint dia a dia per escolta, hem de fer això, hem de seguir aquests passos, hem de marcar-nos aquestes fites, hem d'anar treballant. Catalitzador de la detecció d'oportunitats, en tant que treballem amb els hospitals per detectar aquestes necessitats i una vegada formalitzant-les quan les està a punt. Com us deia, és un tema de valorització de tecnologies existents, perquè són tecnologies que potser no estan aplicades a qualsevol cosa sanitari o a aquest tipus de solucions i simplement s'han d'aplicar. Per tant, és una forma de portar aquestes tecnologies al mercat a una altra línia o a i els projectes sempre s'han d'orientar al mercat en tant que neixen de necessitats reals de... Llavors, si parlem d'un hospital, què vol dir participar en un projecte d'aquest tipus? Vol dir posar hores. És a dir, vol dir que si estàs a persones, els experts en certes temàtiques que són les que volen treballar, han de ser-hi, d'alguna manera, doncs, escolta, identificar aquestes necessitats, i, escolta, aquesta solució que proposeu té sentit, no té sentit, per tractar, per exemple, un malalt en aquest cas, es fa d'aquesta manera i el procés, aquí es pot ajudar en aquest punt, etc. Per tant, és aquí el punt de l'expertís, en el que ens ha fet. En quant a tècnics d'aquesta proposta, any 2011, aquesta. Parlant amb els hospitals, estem parlant justament aquests mesos, just diria maig i juny. Parlant amb les empreses serà llavors juny-juliol i tota la fase creativa forta serà a partir de maig, és a dir, després de maig. És a dir, és setembre-octubre, que tota la part creativa. Estem parlant d'això, de dos, tres iteracions, en el que sigui la part d'esquina. I a partir d'aquí, un cop tinguin aquestes propostes d'euro, treballar les validacions. La tecnologia que hem escollit és una solució factible, si no hi ha cap tipus de problema de propietat intel·lectual, si no hi ha cap tipus de problema de desenvolupament, si la inversió és coherent, si hi ha una sortida que sigui realment un client que pot tenir aquest producte, que pot necessitar aquest producte o servei, etc. La primera de les accions que volem és obrir més hospitals. Sant Andreu repetirà una passada d'experiència. Hem començat a tenir converses amb el Vall d'Hebron, amb l'Hospital Clínic, amb el mig que hi ha les diferents hospitals, els centres que hi ha dintre de la Torrio Pol, ens agradaria que també hi fossin, l'Hospital de Colada. Volem això, parlar de 4, 5, 6 hospitals, no gaire més, en tant que el nombre de línies d'actuació, sinó a la llarga s'hi ha implicat més, si encara fem més clínic. Que era segurament al final el que farem és que en cadascun dels hospitals treballem una o dues línies concretes i aquestes línies concretes amb el conjunt d'empreses, cadascuna de les empreses identificarà si es vol sumar aquesta línia o no i per tant d'aquesta manera tenirem ja en tot aquest grup de treball concrets amb moltes coses. Com us deia, al principi és un projecte completament obert, per tant no limitem ni si la institució és un centre de recerca, si és un centre d'investigació privat o públic, si és una universitat, si és una empresa petita, si és una empresa gran, és obert, és el concepte pur d'innovació.